En 30 anys de vida, aquesta cooperativa, situada en un mas al mig de la Fageda d'en Jordà, ha passat de criar una trentena de vaques a tenir-ne mig miler. Elaboren 1.300.000 iogurts a la setmana i s'han consolidat com la segona marca més venuda a Catalunya. Una línia d'èxit a la qual han afegit altres productes com melmelades, postres làctics i gelats. Ara tot plegat s'ha fet petit. No hi cabem. Això per una empresa és un bon senyal. Hem de fer obres. Per això han engegat un pla de futur amb una inversió de 10 milions d'euros per reformar, ampliar i adequar a les noves tecnologies tots els equipaments. Ja han inaugurat el nou magatzem per iogurts i ara s'estan centrant en l'edifici de la zona de visites, per on cada any passen unes 50.000 persones que volen conèixer de prop la granja i la fàbrica. Els ensenyem, oloren les vaques, veuen com es fan els iogurts i d'aquesta manera la gent parla de la Fageda. És la manera que tenim de donar-nos a conèixer. I fins ara els teníem dins uns hivernacles on no podíem ni evitar la calor ni el fred, etc. I ara serà un edifici en condicions. La cooperativa La Fageda dona feina a prop de 300 persones, la meitat de les quals tenen alguna discapacitat intel·lectual o malaltia mental.